Hola, benvinguts i benvingudes a la Cortina dels Llibres. Jo sóc Clàudia i avui us porto la col·lecció de l'Anna Cadabra. Comencem! La col·lecció està escrita per Pedro Mañas i les il·lustracions són de David Sierra Listón i l'editorial 6 en català Estrella Polar i 6 en castellà Destino, i les dues són del grup Planeta. Esta col·lecció actualment està formada per 10 llibres. El primer, El Club de la Lluna Plena. El segon, Un problema amb ales. El tercer, Un monstre a la banyera. El quart, La festa a mitjanit. Cinquè, L'illa de les mascotes. Sisè, Pastissos perillosos. Setè, El secret del bosc. Vuitè, El festival de bruixeria. Novè, Un lloc en escena. I desè, La crida de les sirenes. Un dels que m'ha agradat més i que m'he llegit moltes vegades és El festival de bruixeria. Va de que a final de curs fan un festival de bruixeria i que 4 clubs de màgia s'ajunten a la mansió encantada de Moonville i que fan algunes proves i qui guanya s'endú la vareta d'or. I durant tot el cap de setmana s'enduen una mascota màgica, un Bloop, que s'alimenta de les emocions. I qui ho hagi fet millor guanyava la vareta d'or. Quin club guanyarà la vareta d'or? Llegiu-vos aquest llibre per a saber-ho. El 21 de juny ja us vaig fer la review del diari màgic de l'Anna Cadabra, que és a part de la col·lecció de l'Anna Cadabra. I fa poc va sortir l'spin-off del Marcus Pocus, un dels personatges de l'Anna Cadabra. I, a part de ser un d'ells, és el millor amic de l'Anna Cadabra. Esta col·lecció és fàcil de llegir perquè el tamany de la lletra és adequada. Té 125 pàgines, té bastantes il·lustracions, esta col·lecció m'ha agradat molt i la recomano entre 7 i 8 anys. Espero que us hagi agradat. Adeu! Dóna-li al like si t'ha agradat el vídeo i no t'oblidis de subscriure't al canal i tocar la campaneta per no perdre cap notificació.